Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca Píxels. Avui vinc a parlar-vos de No està escrit en les estrelles, de John Green. Jo vaig arribar tard a este llibre perquè, tot i que me l'havien recomanat molt i durant molt de temps, en aquest moment jo no tenia ganes de llegir sobre el tema. Tracta de la història d'amor de dos adolescents que tenen càncer. A mi el tema em feia un poc cap arrere. Me l'imaginava com una cosa molt trista, molt depriment, i molt profunda, i molt densa, i tenia ganes de llegir coses diferents, i anava llegint altres coses i ho deixava passar. Però se n'acaba de fer una pel·lícula i a mi m'agrada llegir-me el llibre abans d'haver-la vista. I també el fet que n'hi hagi una pel·lícula farà que tot el món torni a parlar-me d'aquest llibre, i al final em vaig animar i vaig dir, vaig a llegir-lo. La veritat és que des de la primera pàgina vaig descobrir que l'estil era totalment diferent del que jo m'esperava. És el primer llibre que jo em llegeixo de John Green i jo no sabia tampoc l'estil que té. Es veu que el seu estil és precisament tractar temes molt durs i fer-ho d'una manera més positiva, tampoc allò optimista, perquè estem parlant de càncer adolescent, però sí que fa que de vegades ens transmet la força dels personatges. A mi m'agrada molt com porten la situació els dos protagonistes i fins i tot de vegades m'he oblidat que tenien càncer, que el càncer estava en l'escena, i això està molt bé. La protagonista diu que no li agrada que la gent li tinga llàstima i John Green en molts moments ha aconseguit que jo no li tinga llàstima. Hazel Grace, que és la xica protagonista, té un càncer terminal que li afecta els pulmons. Això fa que allà on va hagi de portar un carret amb una botella d'oxigen i una cànula de plàstic per a respirar. Augustus Waters, que és el xic de la novel·la, està en remissió d'un càncer que li afecta una cama i a resultes de la qual li l'hagueren d'amputar i ara porta una cama prostètica. Com dic, ell està en remissió, però tot i això va al grup de suport per acompanyar a un amic que té un càncer que farà que l'hagin d'operar de la vista. Allí en el grup de suport coneix i s'enamora de Hazel Grace. N'hi ha una atracció instantània, al principi els personatges es resisteixen un poc perquè les malalties fan que no puguen viure amb la mateixa naturalitat que qualsevol altre adolescent, però la història d'amor es produeix i la vivim amb ells. N'hi ha moltes parts boniques, n'hi ha moltes parts tristes, jo sé de molta gent que ha plorat en moltes escenes, i o no. N'hi ha una cosa que a mi m'agrada molt de l'argument, i és que hi ha una novel·la dins de la novel·la. Hazel Grace està obsessionada amb un llibre que és molt important per a ella perquè també el narra una xica amb càncer, és com una novel·la dins de la novel·la amb un càncer dins del càncer. I ella passa aquest llibre a Augustus, ell se'l llig, també l'afecta i li resulta molt important, i entre els dos decideixen que han de conèixer com siga l'autor. Per què? Aquesta novel·la dins de la novel·la acaba amb una frase a mitges. Està narrada en primera persona i ells dedueixen que és perquè la xica que narra ha mort i no pot ni acabar la frase. Clar, en aquest punt, a mi la meva única obsessió era, per favor, que aquesta novel·la, que no està escrita a les estrelles, acabi amb un punt, que la frase estiga completa. Clar, això és l'espoiler més gran de la història, perquè si acaba amb un punt i també està narrada en primera persona per Hazel Grace, jo sabria si ella viu o mor. Per favor, no ho feu. Gràcies a que estem parlant de píxels, he resistit, perquè clar, en un llibre en paper és molt fàcil anar a l'última pàgina i mirar. A veure si hi ha un punt final, no cal ni llegir la frase. Com que estem en un format electrònic, anar passant avant, és que no teniu lector de llibres electrònics, no sé si sabeu, que no estan numerades les pàgines, va per percentatges, i arribar al final és molt fàcil perquè podeu anar directament al final, però després tornar a un percentatge o anar avant i enrere, a mi em feia molta vagància i ho vaig deixar estar, i gràcies a això vaig resistir. Esta és una d'aquestes novel·les en les que, per favor, cal resistir i no anar a mirar al final, perquè ja sabríem què passa en una part de l'argument. La història, al final, el que fa és que gira cap a un segon subargument, que és aconseguir buscar l'autor, trobar-lo i conèixer-lo per a que els expliqui què els passa a la resta de personatges. I es fa com una història dins de la història. I això és el que a mi m'ha agradat més d'esta novel·la. És un llibre que té molt de significat per a ells i que porta la resta de la trama. I a mi això m'ha agradat molt, aquest detall m'ha agradat molt.